Benvinguts a De Temporada. Avui farem un passeig per l'horta de Meliana per a conèixer un dels llauradors més autèntics del terme, el gran Toni Montoliu. Atenció a este personatge. Eixirà de categoria. D'horta a horta, i tire, perquè, en fi, que també visitarem la Pobla del Duc, on Pepa està a punt de collir les tomaques. A la Vall de Laguar, Adolf el Sella ha de collir les llimes. Podrà, a més, fa calor. I el que és més important, ens donarà unes quantes? Jo faltava, re-deu. Tomàques, albergines i ramens és el que creix a este peculiar hort urbà d'Albaida. Això sí que és portar l'horta literalment a casa. Això és un raven que està encara un poquet xicotet.